Pel Bló? Que s'estava gravant. Pel nostre Bló. No ens hem presentat. Hola, xutxets. Després fem la intro. Després fem la intro. Hem tornat a fer vlogs. Sí! Welcome, YouTube! Som què? On estem? Som a Sant Pere de Vilamajor. Sant Antoni. Sant Antoni! Que és el poble de Marc Casador i hem vingut a fer un reportatge per Fanzone que sortirà, o ja ha sortit. Ja ha sortit, però clar, encara Que no. esperem que us hagi agradat molt. Ensenyem el rere càmeres. Sí, us ensenyarem tot. Mira qui ens acompanya, grava els qui ens acompanyen. Sí, avui estan comprovant que fem bé la feina. Però no tant. No? Una mica menys, no? Fem com més així. Digue'ns... Sí. Com una rata. No. Hem decidit estalquejar Marc Casador a la vida real. Per això hem vingut al seu poble, Sant Antoni de Vilamajor. Hem decidit estalquejar Marc Casador a la vida real. Per això hem vingut a Sant Antoni de Vilamajor. No era això. Jo tornaré a fer com l'Antonio Reyes. Ai, no. Hem vingut a estalquejar Marc Casador a la vida real. Per això hem vingut al seu poble, a Sant Antoni de Vilamajor. Però no era Sant Pere? Aquí va créixer. Som-hi. Va, doncs acompanyeu-nos. Vale. Sí, perquè tu m'has de treure el micro, jo te l'he passat. Ja, sí. Antoni de Vilamajor? Per això hem vingut a Sant Antoni de Vilamajor. Sí, així, és com si fos una frase. Caminem i marxem caminant. Vale, va. Corrent. Bueno, corrent. Ai, perdó. M'he equivocat. 3, 2... Hem decidit estalquejar Marc Casador a la vida real. Per això hem vingut al seu poble, Sant Antoni de Vilamajor. Però no era de Sant Pere? Aquí va créixer, és igual, no em liis. Va, acompanyeu-nos! Home, de moment molt bonic, Aquest poble molt tranquil. Ens hem creuat unes 3 persones. Sí, jo crec que és molt petit per la quantitat de pàrquings que estem veient. O sigui, n'hi ha un allà, un aquí, un allà. Home, clar, la gent ha d'aparcar a algun lloc, no? Va, seguim, que jo crec que això d'aquí pot ser que sigui l'escola que va anar de petit. No sé, allà hi ha un petit cartell que no sé, sembla que potser sí, però és que no hi ha cap cartell gros que digui escola. Hi ha aquí un mural, però a mi em faltaria un mural de Marc Casador. Aquest claríssimament és el primer camp de futbol que va trepitjar Marc Casador i jo vull ser també la que el trepitgi. Però és que, veus? És un mite, literalment, perquè aquest nen no corria en un camp de futbol d'asfalt. És de sorra. La meva escola tenia asfalt. Això és un camp de veritat. No, la nostra tenia sorra. Igual que aquest, igual que els reals. Perquè no sou mites! Tu, però, entrem a l'escola o què? Anem a veure si trobem alguna mestra d'en Marc, no? Va, sí. O professor i professora. Volem-nos a l'escola, va. Va, vinga, aviam, que encara no hem descobert si era l'escola o no. Tenim clar que l'escola és la d'en Marc. On ens estem inventant l'escola a la qual estem? Pues com vulgueu, nena. Per trobar exclusives de veritat s'han d'explorar tots els racons. I nosaltres, com a bones reporteres, hem vingut a l'escola de primària de Marc Casador. Som-hi. Els ja és igual qui siguem, entrem. Endavant. No gravis que hi ha menors d'edat. Si haguéssiu ser les professores de Marc Casador, no us passejaríeu per l'escola dient jo. Vaig ser jo. Jo. Tu no. És que imagina que per una cosa o l'altra et toca l'altra classe o un curs superior o inferior. Ja no pots dir. Sí. Escola verda! El meu col·le també ho era. Això és perquè està prohibit l'albal, et fan anar amb un boc and roll sempre. Que Marc Casador sigui nen de boc and roll és un punt molt positiu. Sí. Vale, anem a buscar aquí darrere si en Marc Casador és del 2003, quin any es va graduar de 6è de primària? Mates. 14? Ai, ja l'he trobat! Nenes, és aquest, és que no ho sé fer jo de repetir. És igual. Ho has fet superbé. Ja l'he trobat! Sí. És aquest! Mira, tapem els altres. Ha canviat molt, Que mono! Oh, que petit. Bien, t'he trobat, Marc. Sí, mira. Bicicletes sense mans. Quina cançó més perfecta perquè els nens tornin a classe. Un camí fet d'herbes, els teus llavis són com vidres congelat. M'he inventat la lletra totalment. No passa res. Va, anem a buscar la professora. Perdó, ja m'hi cardo jo. I fins aquí parada número 1 a l'escola. Ara anem a veure els de veritat, els que s'han marro del bo, el seu grup d'amics. Som-hi.
Avui, primer dia del reportatge, no hem portat suficients bateries i per això mig reportatge serà amb el mòbil, vale? Estem aquí amb els amics ja, que estan firmant la típica paperassa de la tele i tenim a darrere el bar de confiança a punt ja per fer una superentrevista. Bueno, sí, la Núria està aquí discutint aviam quantes copes del Clash Royale tenen els amics. O per què sentir Clash Royale? No, que jo tinc molt poques. Quantes en tens? No ho has dit, tu? 6.000. Ah, bueno. Tu quantes en tens, Núria? Jo 8.000 i alguna cosa. No vas arribar al 9? Collons, no, però, tio, si arribo al nou canvio d'arena. No puc, em falta molt poc per canviar d'arena. I quantes copes han dit que teníem, Marc? 10.500, és que això és una bogeria. Però a partir de 10.000 ets un loco d'aquest joc, i mira que jo ho soc. Però Doncs mira, 10.500 Clashes Royals. No sé com es diu, mira, és igual. Vale, va, tornem-hi, va, tercera i última. Voleu sortir per darrere o alguna cosa? No? És que l'estampa és... Ara hem quedat amb els amics d'en Marc. Torna-hi. Ara hem quedat amb els amics d'en Marc. A on? Doncs al seu bar de confiança. Jo em dic Nil. Jo em dic Xavi Guardi. I jo em dic Eudal i em diuen Audi. I quan fa que us coneixeu, no? I sou amics de tota la vida? Ens coneixem jo crec que des de sempre, perquè tots hem sigut del mateix poble, però on ens vam començar a portar més va ser a l'ESO. El grup dels que us assentau a l'última fila de la classe, no? Sí, podríem dir que sí. Sí. Érem aquests. Però el Marc treia bones notes per lo poc que estudiava, Com a amic, com el definiríeu? És una persona fidel. Molt important. Treballador, també, perquè hi ha molt sacrifici Sacrificat, sí, això és darrere de tot el que fa. Sortir de festa, hem anar por ahí de viatge, no sé què, el Marc molts cops no hem pogut. Ell se n'oblidava d'això, vull dir, ja no es pensava això. I va ser quan érem bastant més grans. I de festa, com diries que és en Marc? És un bailongo. Sí. Li agrada el que és el tema cadera, moure'l, i li surt bé, I vosaltres pensàveu que en Marc arribaria tan lluny? Jo tenia l'esperança de que sí. O sigui, realment jo crec que tots hem confiat en ell. I ara com és veure un partit del Barça i que sigui titular el vostre amic? Doncs, a veure, és espectacular perquè, a part de que nosaltres sempre hem sigut del Barça, doncs que el teu col·lega no només sigui jugador professional, sinó que juga a l'equip que sempre has apoyat, bueno, és un sentiment de l'hòstia. Jo vull saber si en algun moment li ha hagut de baixar una mica els fums. No, mai, perquè és un noi senzill com som tots els amics i som d'aquí el poble tota la vida. Ell sempre ha tocat de peus a terra. En Marc ha set un trencacors en aquest poble? No. S'ha enamorat en Marc Caçador. Està enamorat. Bueno, nois, moltes gràcies per explicar-nos tant de marro i tants de secret. Ara hem fet aquí una mica de pausa, estem aquí fent el cafè en el bar de confiança, perquè clar, nosaltres hem vingut a portar la vida d'en Marc. I doncs mira, una mica de cafè amb els seus amics. El que farien ells, ara hi ha la birra a aquesta hora, Tercera parada, camp de futbol. És que ens hem fet tan amics dels amics que ens han acompanyat al camp de futbol. Què tal, nois? Som superamics. Millors amics, quasi. Has vist? Que ja estava, no? Sí. Home, clarament. Per el que has dit abans. Ens heu de posar un mote i ja està, som del grup. Va formar la llegenda. Ai, merda. Me n'he oblidat de la meva frase, perdó. Aquí és on... Aquí és on va començar tot i es va formar la llegenda. Club de futbol Vilamajor, el primer equip on va jugar Marc Caçador. Marxarem d'aquest poble i no t'haurà quedat clar. Bé, començo i anem fent, no? Martí, tu ets el primer entrenador que va tenir en Marc de futbol. Com se sent, això? Bé, vaig ser un dels primers entrenadors, bàsicament perquè en Marc ja només a infantil ja feia l'activitat de futbol extraescolar aquí a l'escola del poble i amb 4 o 5 anys ja venia aquí al camp i corria com el que més, tenia la pilota com el que més, ningú li podia treure i jugava inclús contra nens més grans que ell, no? I per això al final, ostres, veus que ha arribat on ha arribat i et fa especial il·lusió, la veritat. Molt bona feina. Molt bé, treballadores. Xec, ens veiem dijous. Rere càmera. Vinga, va. Faig unes declaracions, però dins. Obrim el llum. Sense que... Era una pregunta. Sí, també us volia preguntar i parlar. Espera't, doncs. Vale. Molt bé. Ja aquí som! Oh, i tant! Videoblog! Ai, el cor... vale, no Jo crec que així millor, no? Sí. Molt bé, Hem acabat el nostre primer reportatge. Bueno, el segon. Bueno, sí. Sí, el primer oficial. Primer oficial. oficial. 1.1. Sí, i jo personalment estic molt contenta. Crec que és una cosa que
no sé si se'ns dona molt bé, però si més no, ens ho passem molt bé, Sí. que és una cosa molt important. Jo personalment m'ho he passat molt bé. Jo m'ho he passat molt bé, a més, els amics de... Ai, sí, ens hem passat molt bé. Bueno, Uns en cracs. Marc no el coneixem, però els amics... Els amics, uns ben parits. Ens han convidat a la festa major. Ah, sí? I no diria que són molt bones, però sí que crec que sabem com connectar amb la gent, rotllo, treure bon rotllo i així de les entrevistes. No, jo m'ho he passat bé i m'agrada més anar al programa amb una cosa feta. Sí, la veritat. Que més això ho tranquil. veurem, encara no hi hem anat. Sí. Ja, Però sí, a veure què, tranquil·litza, us de expliquem el dijous. Hello! Ja estem a Molins de Rei. Les nenes estan on fem la reunió prèvia. He vingut a buscar la càmera perquè és que fem un vlog i no me n'havien recordat. I aquí és on fem tots els processos i tal. Camerinos, bàsicament és on ens arreglen la cara, ens maquillen i tal. I ara, aquí, si pugem, anem a l'escenari. Estic gravant fatal. Aquí és on seu en Gerard, el teatre, el Foment de Molins. Són les 12 del migdia i el primer que fem és reunió. Hola! Bloc del programa. Ah, blog del programa. Bueno, que s'ajunta amb l'altre. Doncs mira, vine que He fet una mica d'espai tour. Total, que ara ja ens han donat el guió d'avui. el guió i l'escaleta. Hola, xutxets! Ai, veieu que m'he cortat una bona hòstia. Però bueno, tot controlat. Va callar i escoltar. Hola. Hola! Sí, estem fent un videoblog. Un videoblog. Avui ja tercer programa i ja ens veiem en cor. Ah, però encara hi ha programa? Ai, quart, bueno. Pensava que ens havien liquidat ja. Ara ens anem a microfonar per fer l'assaig general. Jo vull fer-me un cafè, 100%. Assaig general, després dinar i després maquillar i tota la història. després ens posem la llet al bar. Està sent bastant complicat aconseguir una llet de cibada en Una aquest mica ho bar. demanem al Així es comença el dia, amb el segon cafè del matí. Si no, no arrenquem. Mira qui tenim aquí, Víctor. Arribes tard, una mica? Una mica, però havia avisat. Escolta, ve l'alcalde. Ve l'alcalde! L'alcalde en persona. Fortíssim. Està molt bé. Jordi, saluda els nostres videobloggers. Hola, videobloggers. Com esteu? Nosaltres els diem hola, xutxets. Hola, xutxets. Ai, Que voleu que m'encanta. us toqui els collonets? A punt d'assajar. Una de les sorpreses que tenim són aquestes botes. Són una monada. Però tampoc són tan petites. A tu t'hi cabrien, quasi. El peu molt... Ah. Vaja, que són les primeres botes amb les que va jugar en Casador. A veure, les primeres... De les primeres. Són les primeres amb les que va marcar gol. Ah, Però avui li portarem... Vale. Aviam si ens ho pot dir, aviam si se n'en recordo. Va, practica, Núria. Va, benvingudes camputades. Què, noies, què heu portat avui? Doncs mira, Gerard, com que ja no ens creiem res d'internet, hem decidit que nosaltres mateixes anirem al lloc dels fets. No he de dir el lloc dels fets, perquè sembla un crim, però és que em surt el lloc dels fets. Això de gravar blogs, per favor, això de gravar blogs. Tot el dia gravant blogs, aquesta cosa. Vols fer un TikTok? Vols fer un TikTok? Després farem un TikTok. Ole, ole, ole! He de gravar mal, he de gravar mal. Ara, ja sé què. Sent la benvinguda a Camputades. Ha sortit superbé, Sí, no? Molt. Avui estic contenta. Avui els nervis m'han afluixat. El fet de que sigui semidirecte, no sé si es pot dir, però clar, és que els jugadors de futbol els obliguen a... Clar, anar a dormir bé. anar a dormir ben aviat, per tant gravem abans. I és un semidirecte, encara que no es talli és un semidirecte. A mi em tranquil·litza. A mi també. I avui a sobre és com més improvisat perquè el report ja l'hem fet, simplement el comentem i ja ha sortit molt bé. Per tant, ara ens traiem els micros, ens anem a dinar i llavors ja a esperar, no? Bueno, Sí. maquillatge, pentinar i tot això. Com que tenim bastant de temps buits, farem TikToks, que és una cosa que ens costa molt, i ara estem practicant un tren de la mosca.
fet 2 noies. I és ben xulo, ens ha agradat. I el practiquem i després el gravarem. Doncs no ho fem. Però aquest així sí, no? Aquest no fa pas vergonya. Yo siempre gano. Yo siempre gano. ¿Por qué? No sé, és com el moviment. Hi ha passos molt més ridículs, tio. Ah, jo crec que vaig triar la. Menú B, ets tu, Núria. Oh! Jo m'he triat això, Què tal, nenes? El menjar. M'està encantant. Aquest trinxat està riquíssim, la veritat. Bueno, no ho corroboro perquè se l'ha acabat. No, i normalment venim a dinar més tard i està calent el menjar, que això és una cosa que agraeixo. Ja veus. Que bueno! Ah, la mostassa. Cada dia estic més contenta. Hem d'acabar d'entendre com funciona aquesta càmera perquè em dóna la sensació que es veu hiperfosc. I ara borrós també. Hem acabat de dinar, jo ja m'he fet el cafè i ara ens anem a fora a fer el cafè tranquil·les. Abans no ens cridin per anar a maquillar-nos i a pentinar-nos i tot això. L'Ona més lenta com sempre. Han decidit posar-nos un pito d'ambientació. Hola, guapos! Ja m'han pentinat, ara la Bel m'està maquillant. I ara després us ensenyaré el meu outfit que m'han fet les superestilistes Berta i Berta. Hola, xutxets, jo crec que estic aquí també. Is it the moment? Ja ens han maquillat. Aviam si arribo a Mira la que clar, jo estava guapa, mirant aquí. t'estic fent un zoom increïble. Però fes zoom de la porta. Jo estic dissimulant. Vale. Ara m'han vingut unes miques de nervi. Mira que guapes, ens han maquillat ja. Sí, nenes, i Ai, jo no porto micro. Que em veieu a mi també. Em veia No, jo tampoc. microfonat. Jo tampoc, però un moment. Encara vaig amb aquestes coses que ara m'han d'acabar de fer el cabell. La veritat és que de moment no estic improvisant molt. Cabell planxat, que és la meva seguretat. I ja està. abans de començar... Estem a punt de sortir, bueno, primer surt en Marc i després sortim nosaltres. Tinc nervis, però el que tinc és fred. Ai, En aquest teatre o fa molt de fred o fa molta calor. cracs! Ale, ja estem. Per feta la nostra aparició, moltes gràcies. Gràcies. I res, ja està. Aquí s'acaba la nostra superparticipació. No sé si ens hem liat una mica. Havíem de dir algunes coses que De fet, jo crec que sí. Mateixa que volia pensar que a mi m'havien dit que el de les cangurs no, i la camiseta sí. Però clar, No, ja. ho havíem de dir nosaltres. A mi, el de les proves cangur és una dada que a mi em sembla per remarcar. Unes bambes fallides total. És que ha vist les sabates i no ho ha volgut. No, però en Gerard ho ha dit abans. Sí, algú ho ha dit abans. Algú abans ha dit, ui, la marca. En directe. Pots no cridar, sisplau.